Tarannà Teatre va néixer al juny de 1995. Ens vam ajuntar un grup de gent de tota la comarca que tenien ganes de fer teatre. Quasi tots estàvem en grups de sainets i tenien ganes de fer alguna més que sainets i formar-nos en el món del teatre també. Entonces van contactar en un principi amb Antònia Díaz, que ja portava fent algunes cosetes per Dénia, i juntant ella i uns quants més van començar. En el primer moment estàvem Alicia Ripoll, Paco Bertomeu, Toni Pérez, Glòria Pasqual, estava jo i els que ja he nombrat. I en aquell moment es van apuntar altres gens, Dimas Montiel, César Monsonís, més gent de la comarca que tenia ganes de fer, Santi Inocencio, Artur Ruiz. En el grup ara en actiu som 5 persones, que són nosaltres dos, Glòria Pasqual, Toni Pérez i Mònica Palacios. Però cadascú de nosaltres treballa en els seus projectes, encara que després, a l'hora de representar, tots representem en nom de Tarannà Teatre. Per a públic adult, ara mateix tenim en cartell 2 obres, que les dues tenim la sort que 2 autors de la comarca ens han confiat les seues obres per a representar-les. Estem fent el Palau de Parèmia, que és una obra de Lluís el Sifoner, i en 2016 vam estrenar la versió ja per a escenari, que a més és musical, que a banda del text que ell va escriure, també hem inclòs cançons seues, algunes de tota la vida, que parlen de dones valentes, i altres compostes especialment per a aquesta obra. Nosaltres en aquell moment vam pensar que la millor veu que en la comarca era Eva Olivencia per a cantar les cançons d'este musical. A més, havíem estat treballant en ella perquè ja ens ha fet formació musical, formació de veu, i sabíem que tenia ganeta de teatre. Aquesta obra és en contra de la violència de gènere. I aquesta obra el que fem és, estem intentant tancar en un baúl justicier totes aquelles parèmies, o sigui, frases fetes, refranys, dites, cançonetes, tot allò que parla negativament de la dona. I a banda tenim Efa, el llibre de les cares, que és de Jovi Cesser, que Jovi va guanyar un premi en la Diputació d'Alacant, el Premi Evarist Garcia, per el seu text, que és un text que parla de les xarxes. I va ser tot un goig quan ens va cridar per telèfon i ens va dir: vull que aquesta obra que ha estat premiada la representeu vosaltres. Per això parla de com les persones ens relacionem amb les xarxes socials i que hi ha de veritat i de mentira en tot el que posem. La primera cosa que vam fer va ser en Sergi Claramunt, que ja ha comentat ell que va ser un dels nostres formadors, i Sergi Claramunt és el director de Pallasso Hospital. Sí, en ell van fer un curset i ell va fer una obra. Ell va enllaçat amb el que deia ella, que normalment cada curset que feien o formació van fer una obra que es deia Allò mai vist, que eren 6, no? Després d'aquestes obres que tenim així i que estem fent actualment, van estrenar la història de Ferdinand, que és dins de la mateixa línia. Perquè, clar, nosaltres, encara que ens hem format en totes les tècniques teatrals, el que més hem fet siga perquè sorgit així i perquè també estem més formats ha sigut en el clown. Aleshores, ara tenim la història de Ferdinand i també tenim La Zebra Camila, que és una obra antitelles per als més petits. Diríem que tenim diferents franges d'edat. Estem en la campanya de música i teatre de la Diputació d'Alacant, que està molt bé perquè els ajuntaments menuts apenas paguen. El teatre és vida, no sé com dir-ho. I penso que, al igual que és per a mi important, també com a espectador, jo ho miro com a espectador i és que és el que estava dient ella, el teatre és irrepetible, cada volta passa i passa diferent i són sensacions que en una pantalla no es viuen directament. No sé, el teatre és vida.